En només un any, el nombre de barcelonins que diuen haver estat víctimes d'algun delicte ha baixat 4,5 punts i la xifra se situa al 20,8%. L'última enquesta de victimització de Barcelona revela, a més, que han baixat els intents de cometre fets delictius, el que es coneix com a victimització no consumada. Més pressió policial als barris i patrulles especialitzades són algunes de les mesures que han contribuït a aquesta davallada. Com el fet d'haver fet baixar la Guàrdia Urbana al metro de la ciutat, els canvis que a inici de mandat es van produir en els comandaments del cos, la creació del grup de platges, també hem treballat sense descans per aconseguir seguir incrementant la plantilla i també, com explicàvem fa pocs dies, hem desenvolupat i hem creat els grups de delinqüència urbana especialitzats en combatre el furt. En 9 dels 10 districtes de la ciutat ha baixat l'índex de victimització. L'únic en què ha augmentat lleugerament és Sant Andreu, una dada que l'Ajuntament ja ha dit que analitzarà per posar-hi remei. On sí hi ha hagut una millora molt notable és als districtes de Ciutat Vella i l'Eixample, que han baixat 7 i 6,5 punts respectivament. De fet, a tots els districtes on des de principis de mandat vam procurar posar-li molt de focus perquè són els que representaven el gruix de les incidències delictives a la ciutat, s'ha obtingut una davallada, jo diria, molt espectacular. Pel que respecta als indicadors de percepció, els barcelonins posen una nota de 6 a la seguretat de la ciutat i de 6,4 a la del seu barri.